Per descarregar-vos l'aplicació des del vostre iPhone, obriu el Safari i entreu a la pàgina web emdbellaterra.cat. Cliqueu la icona de l'App Store de l'esquerra de la pantalla i cliqueu Instal·lar. Un cop instal·lada l'aplicació, cliqueu Obrir. S'obrirà l'aplicació i trobareu un menú amb els 3 dies i una secció de fotos i una altra de vídeos. Clicant en qualsevol dels dies, accedireu a les activitats programades. I clicant qualsevol activitat, obtindreu més informació. A la secció de fotos hi trobareu imatges de les diferents activitats organitzades per dies. A més, mantenint el dit a sobre de la imatge, teniu l'opció de guardar-les al vostre dispositiu. I també hi ha una secció de vídeos amb un resum d'algunes de les activitats. Esperem que us agradi l'aplicació.